Sí, he tornat al barri després de 25 anys i així he fet una quedeta d'amics. Per cert, ella és Lola, la meva parella. Encantada, és la meva primera vegada al barri. Sí, Vicent ja m'ha anat contant d'aquestes anys moltes coses del vostre barri. Vicent, serem molt amics, però molt puntuals no són. Tranquil, estaran al caure. Això pensava jo l'altre dia que vas quedar una sota per res. Després de 2 setmanes ni ha caigut i s'espera que caiga. T'acompanya el sentiment. Havia estat acostumat, però que potser he portat quasi les dues crítiques, però les dues estètiques i orientació sexual. Però ja saps que la meva vida és meva i que ningú té dret a dir-me com tinc que vestir o a qui tinc que veure. Pues ahí va això. Hola, Vicent, ¿te recuerdas de mí? Sí, clar, Paqui la xerraora, no? No, esa era ma mare, que jo soc Paqui la simpàtica. L'or per ventre, ella pensa que l'or per ventre. Ja veig que els meus noms al barri no han canviat. Per cert, ella és la meva parella. Molt de consola. Toni, amic de la infància de Vicent, i Paqui, la meva dona. Hola, ¿qué tal? Forastera, ¿no? Del terreno, Paqui, del terreno. Molt bé, guapa, un plaer. Che, tio, que escoltes? Estàs igual que sempre. Res, el que et vaig a contar. Torne perquè sempre he tingut la il·lusió de fer-me un karaoke, el famós bar de Basilio, i aquesta era l'oportunitat perfecta. Molt bé, i conta, què ha sigut de la teva vida? D'ací cap allà, amb diferents projectes, uns millors que altres, però al final tornem als nostres orígens, coses de la vida. I com va ser el vostre? En segon, pareixia que estem predestinats. Jo el vaig veure i vas dir, és per a mi ser un fletxazo, espontani tot. Però el més curiós que quan el vaig veure va ser com si me conegut de tota la vida. Amor meu, clar que era el nostre destí estar junts. Por ese beso que te di, momentos en que sobran las palabras. Quizás no fue casualidad, esto tenía que pasar. Tu presencia estaba escrita en mi camino. Es que así soy yo, desnudo el corazón. Te sorprende a alguien como tú. No puedes siempre.
estàs igual d'artista que sempre. I la companyia? Ella és Lola, la parella. Benvinguda, Lola. Jo sóc Quique i ella encantada. Encantada. Hola, Toni, com estàs? Molt bé, Blanca, gràcies. I tu, Quique, com vas? Molt bé, un poc cansat, però bé. Ja feia setmanes que no us veia pel barri. És que nosaltres no som de missa, som més de baret i terrasseta. Chica, ¿y qué te has quedado en el paro? ¿En estado de qué? En el paro, Blanca, el paro. Aquí, al barri, la gent espavenada conta moltes bobaes. Tu, de tot el que parlen de mi, ni cas. Ah, ja ves que ve a ser tot igual. Uns parles d'altres i altres parlen dels uns. Així no és. Per cert, que és d'Andreu i Carme? Estaran al caure. D'això ja fa mitja hora i caure no cauen. Tranquil, que sempre ha sigut molt complidor. Ei, amics! Com esteu tots? Molt bé. Quina alegria veurem de nou. Ja ho crec, 25 anys han passat. Pareix que por ahí nos vam acomiadar. De fet, jo estic igual. Per mi no passen els anys. No, a veure si vas a ser germana secreta de Jordi Hurtado. Hola, jo soc Lola. Hola, jo soc Carmen. Jo, Lola, parella de Vicent. Sí. ¿Qué dices? ¿Qué cara no tenías? Bandido. ¿Y cómo va a ser lo vostre, Andreu i Carme? Pues mira, volíem aprofitar-vos per donar-vos una bona notícia. Tornem al barri! Sí, molt bé! I això? Hem comprat la casa cantonera al Colacero. Era la il·lusió de la nova vida. Tampoc és tan gran. La Hurtado t'enveja? Jo enveja, però si jo tinc casa volta a la processó, quina enveja vaig a tindre? L'or per ventre! L'or per ventre! Bé, m'alegre de voler-vos preguntar-me. Vos he convocat perquè a part de que tenia moltes ganes de voler... Vull dir-vos que vaig a reobrir el karaoke del carrer Major. El karaoke? Sí, sempre he tingut la il·lusió de ser el Basilio particular del barri. Toni, però que la teua paqui que no cante, que si no es vindrà el dilluvi universal. Ah, que sou exagerats, total, que tot tens que desafinar un poquet. A veure de què vos rigueu. Si així el que més i el que menys es va passar la joventut cantant al Parson, sí o no? Sí! Voleu que cantem els records més sexis de l'època? Sí! Vinga, tots a cantar amb nosaltres! No!
també els hem fet una oferta. Ja, o sigui que ens volen tirar d'ací, ens volen tirar del barri. No exactament. Volem donar-li un aire nou que li fa falta i l'oferta és immillorable. No tindran vostès res a veure amb els inquilins del tercer, veritat? Eixos inquilins del que vostè en parla, no sabem res. Ja, espere, perquè des que han aparegut per ací resulta ser difícil descansar i viure. Bé, ahí té l'oferta. En un termini de 2 setmanes tornarem a vindre. No tardem en decidir-se que altres ja ho estan fent i a lo millor el preu comença a baixar. Està amenaçant-me? Jo seré pobre, però tinc més dignitat que tots eixos insaciables que tenen milions i milions d'euros. Jo no em compre, així està el meu barri i així està la meva vida. Molt bé, molt bé. Ja veurem què passa, perquè crec que vostè té un deute amb Vicenta, que igual si no paga no s'ho pense, però si ven, tot solucionat. Fora! Fora! Xanquete! Xanquete! Però esta gent què vol? Tot, Boro, tot fins la poca dignitat que ens pugui quedar. Però si així tenim tots els nostres records familiars, dels que estan i dels que ja no estan. Donde nos llevó la imaginación, donde con los ojos cerrados se divisan infinitos campos, donde se creó la primera luz, germinó la semilla del cielo azul. Volvería a ese lugar donde nací. Del sol respira y deseo, son sus manos en mi pelo, de nieve, huracán y abismos, el sitio de mi recreo. Viento que en su murmullo parece hablar, mueve el mundo con gracia, le ves bailar y con él el escenario de mi hogar. Mar bandeja de plata, mar infernal, es un temperamento natural, poco o nada cuesta ser uno más. De sol, espiga y deseo, son sus manos en mi pelo, de nieve, huracán y abismos, el sitio de mi recreo. Silencio gris y púrpura, dan aliento a mi locura. Hay nieve, hay fuego y deseo, ahí donde me recreo. Vicent! Pues que queda bé. Toni, tingues la festa en pau. Deixa que el Toni encara no ha superat els seus complexos de la infància. Igual, bolet, no estés bolet. Bolet, no estés bolet. Bolet, m'alegro de moure. Fa tant temps que per un moment he dubtat. Quants anys, Boro, encara vius al carrer de darrere? Sí, i tant, que el barri cada vegada està més deprimit, per obligar-nos a vendre i fer vivendes de luxe. Quin tall de lladres. Boro, aprofitant que estàs així, volia convidar-te a la reinauguració del local, després de 25 anys tancat. Moltes gràcies, Vicent, però no sé jo si deuria... Clar que sí, tu sempre has sigut un mes de la colla d'amics. Clar que sí, vine-te'n que de segur recordarem antigues batalletes. Bé, vos agafe la paraula. Ara he d'anar-me'n. Adeu.
Hola, xics, com aneu? Bé, Blanqueta, bé. Has estat amb les xiques? No, he anat a fer uns recaits i ara de seguida a fer zumba. Zumba? Saps que l'hora és mestre de ball? Voleu que us dur unes classes? Calla, jo amb el zumba ja vas fer. Pac i jo anem a balls de saló. Paqui, tu som més antics que respirar. Igual d'animal que sempre. Bé, xics, vaig a saludar, ara vinc. Quique, ves espai, un dia d'això se l'apuntaran. M'ha quitat la punxar, Tonet. Hi ha coses que no canvien. És que últimament passo més temps en ells que a mi. Veus? La meva Paqui és incapaç de fer això. Sí, és que la teva Paqui és una monxeta. Andreu, apunta que la tindrem. I amics, estic pensant un dia podrem quedar i fer un superet i recuperem més temps. I després anar a un karaoke i connectar-se a la carta. Què us pareix? Em pareix perfecte. I així anem calfant motors per a quan t'obligues el teu. Quique, parlem després. No ho has parlat tots els eixos ahir? Però què et passa? Últimament estàs molt sensible, no es pot dir res. El que passa és més deixen ells que a mi. Estàs xelós. No estic xelós, és que últimament trobo que no pinta res i estic que no m'aguanta el peu. Sí, últimament estàs fet un vuelo. Jo, en canvi, estic feta una vedet. Bé, me'n vaig. I el Quique, m'has deixat un poc preocupat. Res, coses meues. Ara que no encontraré les dones, voleu que marquem una cançoneta i recordem els temps? Sí, vinga, que jo també estic fent una vedeta. Però, Toni, si